Cubates i dracs. Però és que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare, i què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu! Vilatans, en primer lloc, gràcies per l'acollida que ens heu fet. Abans d'introduir el d'avui parlarem una mica del programa anterior. El primer capítol va ser com perdre la virginitat. En teníem moltes ganes, la part del principi es va fer massa llarga i quan començava a ser divertit es va acabar aviat. De la mateixa manera que quan perds la virginitat, o com a mínim quan la vaig perdre jo, hem escoltat les vostres crítiques constructives, hem agraït les vostres d'amor, les vostres mostres d'amor i intentarem millorar. Això sí, ho farem sense oblidar el més important, que és que fem això per passar-nos-ho bé. Per tant, no ens fiqueu pressió i evitarem fer misto, que és com es diu gatillazo en català. I ja està, fins aquí crec que la metàfora ja no dona per més. Del primer també vam aprendre que fer un programa sobre una festa major sencera fa que puguem aprofundir-hi molt poc per la magnitud de la festa i el temps que tenim. Això també ho millorarem. I per fer-ho, el programa d'avui anirà sobre una festa major sencera. Us portem la que vam dir que era la festa major més sobrevalorada de Catalunya i abans de començar de dir que ens vam precipitar. Ens en falten moltíssimes per veure, de ben segur que seran tan o més sobrevalorades que aquesta. No cal ficar-hi misteri perquè ja sabeu que parlarem de Sant Fèlix, i ho sabeu bàsicament perquè ho diu el títol del programa. Aquest cop, per fer-ho, comptem amb dos experts de la matèria que no tenien res millor a fer un dimarts a la nit, no crec que haguem de fer veure que això és en directe. No tenien res millor a fer un dissabte al matí que venir a Igualada a defensar o no el seu sant patró. De fet, he dit que els dos són de Vilafranca i hauria de matitzar abans de que em mati ell, que ell és de Sant Martí Sarroca, una població al costat, molt nostàlica i molt bonica. No sé. Hòstia, poques coses més faltoses han dit. No sé què més dir. A banda d'això, avui el Xavi crec que ens farà viatjar al passat. Sí. La Maricel, al Policlín, donarà un cop de mà als vilafranquins avançant feina pel Sant Fèlix de l'any que ve i acabarem el programa ampliant el santoral. Tot això ho farem com les coses bones de la vida, amb pocs recursos, molta il·lusió i bastanta cervesa, tot i ser, com ja heu descobert, un dissabte al matí. Visca la cultura popular i puta Espanya. Lluny d'aquí ja fa molts anys. Hasta aquí de anís, hasta aquí de moscatell, hasta aquí de conyac. I entonces un polsim de M. Hi havia un rei prou respectat. Sembla una pastanaga bullida. L'admiraven. Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. O s'espantaven, Les magdalenes no poden estar a la llauna de les galetes. però un se'n reia. El drac es reia d'ell. Vinga, som-hi nois, derrotem-lo, vinga, som-hi nois, derrotem aquest drac. Vinga, som-hi nois, capturem-lo i rusquem-lo. Cubates i dracs. I festa, noi! Molt bé, doncs tornem a seguir. Segon programa. Per a res s'ha gravat un tercer abans d'aquest. Xavi, com estàs? Molt bé, molt content de ser aquí al segon programa, que és el tercer, però tornem a ser el segon. Hem viatjat al temps, és maco. Oficialment és el segon. Maricel, què tal? Quant de temps? Doncs bé, o sigui, no m'has preguntat això. Què m'has preguntat? Que com estàs? Vale, sí que m'has preguntat. Sí, estic bé. Amb ganes, també la festa d'avui em queda una mica lluny, llavors, a nivell de distància geogràfica. Per tant, més tranquil·la a l'hora de posar-me amb gent que en el capítol anterior, al final, parles de casa, és complicat. Amb peus de plom. Sí. Bernat, com estàs? Bueno, a Igualada. I parlant sobre Vilafranca, no per defensar-la, sinó per fer xenofòbia, que és el que m'agrada, i així que jo estupendo. Marc, què tal? Molt bé, estic molt bé. Sí, val. Ara us presentarem, de fet ja us presento ja, aquí tenim el Marc Comte i aquí el Bernat Martínez, que jo sempre l'he conegut com a senyor de la Parra, o Bernat de la Parra. A mi m'ha costat també distingir això encara. Fa uns anys que el conec, però la barrera va costar separar-la. De saber què era el nom i què... El personatge. On acaba, no? On comença la persona i el personatge. Com l'Íñigo Errejón, que t'ha dit que se l'ha menjat el personatge. No, perdó. Hem començat forts. Perdó, Bernat, per res del món. Una mica d'introducció. Primera pregunta, que això sona a títol personal. Començarem pel Marc i te les fem extensives a tu. Ets més de cubates o de dracs? Buah, és que de petit era molt de drac, Però direm cubates ara. Vale, molt bé. Bernat? És que, bé,
jo vull posar ja el disclaimer directament. La festa major del Marc és la de Vilafranca i la meva és la de Sant Martí. El drac de Sant Martí és molt lleig, és una cosa terrible. Jo crec que del folklore català és el més lleig de tots, sense cap mena de comparació. I són més de cubates. I a més, sent de Sant Martí, la fama de borratxos que tenim també ajuda. Com es diu el poble? Sant Martí Sarroca. De fet, no descartem convidar-te un dia a parlar de Sant Martí si avui t'ho passes bé i vols... No. I llavors pot venir... Pot venir el Marc. Pot venir el Marc a rajar. Els santmartinencs... Tenim un amic que quan va al seu poble es posa amb xandall. Sí. Per si de cas, per seguretat. Per passar desapercebut. És això? Sí, exactament és això. Horrible. Uau, sembla com una mosca, no? Fa un parell de setmanes... És que acabarem parlant de Sant Martí. Fa un parell de setmanes... Va venir a la tele, va fer un programa a la 2, un programa residual, vull dir, que miren el ministre, potser, de comunicacions i prou. Jordi Hereu. Audiència de 2 persones, i no li va dir drac, li va dir dinosaure. Hòstia! Això és com la faltada més gran que li pots fer amb un drac. Un cop dur. Uau. Molt cop dur. Quina relació teniu amb la cultura popular? Jo ballo encara a la festa major. No ho havia deixat ja. Encara ballo, encara soc ballador fins que... A quin ball? Perdó, sí, a Cercolets. Que no sé qui es diu Cercolets, que hi ha altres llocs que es diuen d'altra manera. També Cercolets aquí. Com es diu? No me'n recordo l'altra paraula. Hi ha Cercolets o... No em surt. Cèrcols. No, és... Els grans. No és un trivial, Quina classe d'història va sortir, això? És igual, no sortia. És que vam fer una trobada a Tàrrega... Arquets. Encara més petits, Van reduint el tamany. Cercolets, arquets... Eren hula que van ballant així. Els d'aquella gent eren hula hops. Dins del ball has sigut alguna peça important, tipus... No sé si hi ha caps de colla, però sí, una cosa així. En teoria soc com el president. Sí. No m'has dit com molt poc segur per ser president. Sí, no, però perquè és com... Sí, soc president, però sobre el paper perquè al ser una organització cultural sense ànim de lucre, és que no sé si funciona com així, no me'n recordo ara. És una entitat? És una entitat, sí, és entitat. I llavors, pels tema papers, com una firma també amb cultura, no sé què, bla, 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 i llavors hi ha com 3 representants, secretaria, tresoreria i presidència. M'has fet imaginar com ella li explica al seu gran del PSOE, li diu, tu a Catalunya ets algú... Sí, soc president. En teoria soc president, però és que algú ha de firmar. No, ara estic calmat, després tinc un ego com a president que flipa. Sí, Val. Bernat, tu quina relació tens amb la cultura popular? Vas ser pregoner del teu poble? Vaig ser pregoner tota la vida. De petit vaig ser capgros al meu poble, ara soc diable al meu poble, soc de la comissió de festes del meu poble. Ara mateix, la veritat que ho porto una mica bé. Sí, estic bastant involucrat. Molt bé, penúltima pregunta. Una és si teniu alguna unpopular opinion sobre les festes tradicionals o les festes majors. Hòstia. Sí, et diria la part religiosa. Et diria que cansa. No sé si és un popular opinion, però jo crec que ho deu dir molta gent, però que sobra molt. Sí, Sent de Vilafranca dir això no et posa ara al mig d'una creu, valgui la redundància? Sí, se'm podria posar, però és que sé, igual. Per exemple, ho dic així, ballant ens fan estar, crec que és abans de les 9, per dir-ho així. Compte que has anat a dormir a les 4. Has sortit, bla, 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 has ballat, etc. I has de fer com l'ofrena a ofici. I has de ballar, no sé si ho estem a Vilafranca, 2 carrers. Fins a l'església, vas a esmorzar i tornes a fer el mateix a l'inversa. Perfecte. No té cap sentit pràctic. Tot per que Sant Fèlix estigui content, no? Sí. Molt bé. Però és molt maco, perquè fan com una entrada a Sant Fèlix, però és com una foto aquella del Morgan Freeman, amb aquesta frase, és el que es diu normalment a Vilafranca. Està ple de gent, tio, és que tens raó, no ho entenc jo, està ple de gent. Bueno, per això vam dir-ho de sobre l'hora. Bueno, ara de la festa en parlarem ara una mica més endavant. Si no fóssiu de Vilafranca i de Sant Martí Sarroca, d'on us agradaria ser en base a les tradicions o a la festa tradicional del lloc? Igualada. És a dir, podríeu dir d'Igualada per la festa major d'Igualada o de Berga per la Patum. Jo ho tinc clar. Bona pregunta, Jo crec que de Tarragona. Per la festa major, no sé. Sí. Jo pensava el mateix, Santa Tecla. Jo he estudiat allà, llavors et diré Tarragona. Sí, I vosaltres dos, perquè no us l'he fet mai, aquesta pregunta? Us he agafat a contrapeu, els dos. M'he agafat a clar que m'he agafat a contrapeu. No tenia gens pensat, això. Jo vull dir Reus. Reus perquè celebren... Fan Misericòrdia i Sant Pere, crec. Fan 2 rondes. I no sé, crec que allà també hi ha com molt sentiment de... O sigui, la festa major també són una zona amb molta tradició i
més enllà de que m'agrada molt la ciutat com a tal, no sé, m'agrada el model de festa que tenen. Molt bé. Xavi, Jo tinc clar la que no aniria mai, Vale, doncs digue'm. que és la Mercè. És la O sigui, Mercè. Barcelona. Barcelona. Crec que estem tots Crec que aquí... Sí. Sí, no? La festa major és festival. I que de fet es parlarà al proper programa sobre la Mercè. Pot ser que algú opini el mateix, però sí? no ho sabem encara perquè no som vidents. No s'ha fet un programa. Ja està, doncs ara sí que... crec que tu parlaves de la vila, doncs el Xavi us farà unes preguntetes sobre Vilafranca. Molt bé, doncs. Però... Vale, doncs... no m'he sabut esperar. Minisecció, què vol dir? Que us preguntaré sobre coses de la vila. Llavors, abans de parlar sobre la vila, ens hem de fer una primera pregunta gairebé de manera obligada. On se situa Vilafranca? Sobretot per la gent que és de Barcelona, que es pensa que tot el que no estigui allà tirant cap a Barcelona és Girona. De sobte estàs parlant amb un accent diferent i és Girona, sempre és Girona. Vilafranca del Penedès està situada a la comarca del... Penedès, molt bé! Compta amb 40.000 habitants i aquests 40.000 habitants tenen una festa major que se la senten bastant seva, potser. Se la senten molt, molt pròpia. Per entendre la ciutat i la festa, quin sentiment hi ha al poble? Parlant de la vila, i no és una dada, no parlem de la festa, però quin sentiment hi ha de poble, d'unitat? Hi ha assemblees, hi ha associacions... Sí, què dius, durant aquells dies o com tot l'any? Durant tot l'any. Hi ha un sentiment de poble, d'unió? Jo et diré durant tot l'any una mica de turra, això és també autocrítica. És veritat, sí o no? Vull dir, perdona, però hi ha balls que ara estem en octubre-novembre, vale? Pues ja estan fent convocatòries per l'any que ve. Ahir ho fèiem amb conya, el grup de WhatsApp de Pal. Ja d'aquí uns dies faran convocatòria pel 2028. On vas fotent? En teoria està establert, bueno, igual, més endavant fer-ho. Després, durant els dies, és com que es para tot. Vale. Això és guapo, perquè és com... Ja pots fer qualsevol cosa, la gent que treballa a Barcelona és com està sobrant. O sigui, sou 40.000 habitants, però potser hi ha un sentiment de poble que us coneixeu tots entre tots. Tots ells, aquests 40.000 habitants, tenen la magnífica sort d'estar presidits per un partit socialista. No sabem si de debò o no, però es fan dir socialistes. Què tal, com esteu? Amb ells o amb els socialistes en general? Hem deixat tot fregat, Marc. Pots dir els socialistes en general? En general, exacte. És que aquí et diré que l'anterior estava ben pitjor que el que ara. Què era l'anterior? Era Convergència. Junts per Vilafranca? Perdó, era socioconvergència, de fet. Hòstia. Sí o no? Però qui manava realment era Convergència. Ara ens han separat. Sí. Bueno, els hi va sortir malament a Convergència, bàsicament, la separació, molt malament. Tercera força, quasi tant. Hòstia, molt bé. I llavors, el d'ara, estiguem a favor o en contra del que fa, d'ideals, està fent millor. Vale. Jo això és la valoració general. Sí, Queda com una catedral, ha fet un canvi de sentit al centre de Vilafranca, que és imperdonable. No és que perjudicar la gent de fora de Vilafranca. Ha fotut 4 semàfors en un encreuament. Tu has de, per travessar Vilafranca, si no treballes a Vilafranca, has de travessar Vilafranca. I han canviat el carril de sentit de 2 carrils. I ja està, i ens l'ha liat a tots els que hem de travessar Vilafranca, ara estem 10 minuts més. Però això ho fan per tots els que s'examinen allà. Per tocar els collons a la gent de poble. Aquest tema del toquis, que estem fins la polla de I el tema aparcaments també està fatal. El Xavi el tocarà. Sí, perfecte. el tocarem. No, la cosa és que jo amb el Bernat, jo li vaig dir, has d'anar per fora, perquè jo li vaig dir, jo m'ho estic llegint el que van comunicant, i has d'anar per fora, on vol anar? Ell vol anar a l'altra punta, a un bar de l'altra punta, i ell ha de creuar pel mig. M'agrada que sigui a un bar. Això que vaig al bar, exacte. Bueno, dic al barco, dic. Sí, vaig allà, però també vaig a treballar. Acabem fent això el programa de la DGT. Tu treballes el mateix, has d'anar per fora, no has d'entrar. Ara al final he dimitit i ho faig. Vaig per l'hospital, però... Gràcies. No, és terrible. Següent pregunta. El socialista sí que afecta... És que té un cartell, si vols anar a aquest barri, gires aquí, i ell, res. No hi vaig per on te diu, tampoc, vull dir... @DGT, solucioneu, no hi ha problema. @carteres. Última pregunta. Vilafranca té 8 barris segons la Wikipedia. Potser? Sí? No? No ho sabem. Per tant... Això no ho sap. Perfecte. Me'l fas anomenar i dues persones me'n deixaré probablement dos. de Vilafranca i no es coneixen Vilafranca. No, jo sí que me'ls conec, jo sabria dir. Bueno, és la típica. Tu et coneixes els carrers d'Igualada, tots? No. Home, 8 barris són... És que ell és de Vilanova del Camí, pobre.
Jo crec que sabries dir, Marc. No rigueu que no sabeu què és. Sí, he vingut a jugar a futbol aquesta sobre jo, ja en tinc prou, ja al final del camí. Que devia sortir escaldat, Sí, Déu-n'hi-do. Alguna Perdó. escopinada. Ja? Xavi, vols que et convidem quan parlem de la festa major Gran Camí? La fèria d'abril. Què? No és? A veure, amb el tema dels barris, us dic el nom de 3 barris i els heu de defensar a muerte, dient que per què són els millors barris de Vilafranca o per què és el millor barri de Vilafranca. Aviam quins tria. Primer, Barceloneta Sant Magí. M'estic intentant situar. Jo no ho sé. No, perquè no és la... Si no digueu com coses molt genèriques, no? En plan, com el defensaríeu si no saben quin és? No? L'han de defensar igual, vull dir, està... Barceloneta no el situa. Jo el volia defensar perquè és on comença l'Avinguda Igualada. Bueno, aviam. Bé, té el casal popular, podríem dir, no? Sí, bé, no, deu ser allà. Bé, molt bé, perquè és on podem anar de festa sense que hi hagin punyalades. Exacte. Bé. Perfecte. Sant Julià. Això Igualada no passa. Bueno, Sant Julià té un pàrquing Sant Julià... que no serveix per res. Està molt bé. Allà hi aparques. Sí, Hi aparca molts cops, hi viuen alguns amics. No, però bones matines, perquè fan matines de porró de cava i botifarra. Correcte. Està molt bé això. I què més? Té la Creu Roja, també podem destacar aquestes coses. Sí, bueno. No ho sé. Jo el consorci per la llengua catalana, també. Ah, sí? Sí, però jo vaig anar a agafar el C2 allà. Què dius? Sí. Agafar-lo? Vaig recollir-lo. Vaig dir que ja de lo meu. Aquesta no la Vaig fer una sabia. neutra i me'l van donar. Hòstia, això ho podeu comentar. Aquest barri es va flipar i s'ha muntat una festa major pròpia. Ah, sí? Hosti, que guai. Bueno, jo vull defensar les festes majors de barri, però... Ja, però és que la cosa és que s'han fotut a fer la seva pròpia colla de diables, colla de gegants i colla de quantos. I de castellers, amb castells de 3 pisos. Hi ha gent molt emprenyada amb el tema, ho dic en sèrio, això. A mi m'és igual, que facin el que vulguin, però hi ha gent enfadada. Últim barri, el Poble Nou. Sempre hi ha un Poble Nou. Aquest sí, aquest Poble Nou és El Delta. És allà el carrer Fossa de Mar, Tívol i això, no? Sí. No ho sé, on hi ha un Montagut i tal. Sí. Va, jo crec que... Jo tinc la majoria d'amistats viuen allà. Vale, perfecte. Molts edificis, jo diria molts edificis. No he dit Espirall, que és que hagués donat més salsa. Sí, hagués donat més salsa. Espirall què és? Com el... Fàtima. Sí, és... He agafat Wikipedia i n'he agafat 3, vull tampoc És els diré gaire. la ruleta de Vilafranca, diria, no? Una mica. Pot passar tot. Allà. Sí, allà, sí, a partir de X hora... Juguin. Sí, vas a jugar. Sí. Molt bé. Apa, fins aquí la meva secció. Molt bé, ara amb la Maricel serem un Sant Fèlix com a tal. Exacte. Bueno. Bé, per posar-nos una mica en context, tots plegats, perquè no, malgrat vosaltres, vilafranquins, en els vostres somnis humits, sou la capital de Catalunya. És més, voldríeu ser la capital d'Espanya si Espanya no fos un país ple d'espanyols. Sí, mandra. Que voleu un país que viu sota el règim dictatorial de la viticultura i on els infants de a partir de 5 anys se'ls obliga a consumir vi xarel·lo en tot moment. No tothom sap què és Sant Fèlix. Per tant, vinc a posar llum a la foscor i explicar al nostre nostradíssim públic els pilars d'aquesta festa, que per cert és festa patrimonial d'interès nacional. Molt bé, comencem. Sant Fèlix és ni més ni menys que la festa major de Vilafranca del Penedès. Se celebra el 30 d'agost en honor al patró de la ciutat, que quin és el patró de la ciutat? Bé, doncs, per si no ho saps respondre, espero que almenys sàpiga jugar a la pilota i siguis menor de 16 anys, et puguin fitxar al Hansi Flick, però si les teves capacitats es punten, hauràs pogut endevinar que efectivament el patró és Sant Fèlix. La primera cosa que m'ha semblat destacable de Sant Fèlix és que el sant com a tal no està a una església. És a dir, es veu que fa com couchsurfing, no sé si sabeu què és, allò que va com canviant. Molt bé. I va canviant a les cases de 5 administradors de la ciutat i només està a la Basílica de Santa Maria del 21 al 29 d'agost. Això és com quan a primària et deixaven la mascota. Sí. Tal qual. Et deixaven l'alumne d'intercanvi. També. No, sí. Una curiositat de Sant Fèlix és que a Viquipèdia, si tu busques Sant Bartomeu, et surt Sant Bartomeu. Si tu, no sé què, però busques Sant Fèlix i entre parèntesis el propi títol de l'article hi posa patró de Vilafranca. Sí. Així és. Quin motivat ha fet això el Viquipèdia? No ho sé. El vilafranquí menys flipat. Tio, a mi no m'estranya gens. Sí, qui s'ha matat a fer això? Igual. Aturem-nos un moment aquí perquè això ho hem dit com si fos la cosa més normal del món, el fet que un sant se'n vagi com a dormir a diferents cases. Qui són aquests administradors? En què consisteix aquest paper? Els trien entre... Hi ha un consell de la festa major i també alcaldia i govern. No sé quin és el filtre d'això, Aquí no tinc ni idea, se m'escapa molt. Vull dir, sempre hi ha el típic que, clar, són 5 persones que es posen a organitzar-los, i ara, hòstia, hem tirat aquest per això, sempre hi ha com els rumors. Perquè és així, al final, amic d'aquest. Vale. En teoria intenten, no sé,
tocar diverses zones. Vale. Entenc que cada any canvien els cinc administradors. Ja fa un mes i mig que ja tenim els nous, més o menys. Ho has sigut mai, tu? No. Voldria ser-ho. És que No t'he preguntat mai. Jo sempre dic que no, perquè quina feinada tot l'any. Voldries. No, però clar, és allò Què has de fer tot l'any? Sabries dir que no aquestes coses? No ho sé. Vull dir, ma mare va ser-ho i mon avi també. Sí que estaria guapo, però no ho sé. Tens pressió familiar, per Clar. Clar, aquí sí. Sí. I llavors això, els trien cada any i ja està. És una cosa. Però una pregunta, què has de fer quan està a casa? Que és com El el tenen tio, allà. li has d'anar donant menjar i llavors caga regals. Peles de mandarines. Mira, com que estem a fora del Penedès i també això ho sap tothom, o Sí, sigui, hòsties. el Sant Fèlix ha vist de tot. Això ja interpreteu el que vulgueu. Vale? Vale. Sí, Ha vist sí. de tot. I llavors pues, sopen amb ell, esmorzar amb ell, bla, bla. Sí, està allà. És un mes. És un mes. Llavors, cada X es mou el sant de casa a casa. I allà hi ha una banda que t'acompanya, hi ha tot un procés, la gent que ho porta, és com... Jo això aquí no hi anem mai, perquè a mi aquestes coses em fan mandra. El Bernat m'entén, jo soc com molt, però a vegades molta mandra tot. I ja està, més o menys seria això. Molt bé. Per tant, serien com una mica els 4 elements de la Terra més un, controlant tot el que passa a Vilafranca, entenc. És a dir, com pel que he llegit a la pàgina web, són els qui s'encarreguen de preparar també tots els actes de festa major, aconseguir el pressupost, Tenen una feinada de l'hòstia, vull dir, jo tampoc em sap greu que ho facin. Bueno, algú altre ho ha de fer. A vegades podrien treballar més, sí. Llavors, o sigui, això, no sé si cal contextualitzar, però es veu que el 1699 van arribar les relíquies de Sant Fèlix a Vilafranca, l'any següent Barcelona reconeix l'autenticitat, i llavors... Barcelona, però va haver d'anar algú de la capital a dir... Això és veritat. El complex d'inferioritat que tenen. Barcelona en aquella època era una merda. Eren 30.000 habitants, en aquella època. Vull dir que tampoc ens imaginem la gran capital aquí. Vull dir que era una ciutat molt petita. Però van anar a comprovar que les relíquies de Sant Fèlix fossin reals. Podríem haver sigut capital de Catalunya. Però només es guarda una... Com es diu? Un dels ossos o com... Aquí no és... No me'n recordo, diu. La tíbia. La costella. No, com les caderes o la pelvis. És com allò que ajuntes tots els ossos de Sant Fèlix i t'acaba sortint un monstre. No? És com... Diuen que totes les esglésies que diuen tenir algo de Jesucrist, si tu ajuntes tots aquests ossos, t'acaba sortint un Jesucrist de 10.000 milions de metros perquè... Exacte. Jo crec que són el que et veníem els fascicles de La Vanguardia per fer el cuerpo humano. Jo crec que els van anar repartint. Primer fascículo, el hueso... El oro. Per pagar. El dels minerals, el primer és l'or. Perquè així els És nens veritat, petits el volen comprar. jo vaig fer-la. Jo també, jo tinc el crani. Vaig completar tot i l'or era com un mireu. L'or era un pot unes amb un petxines tallet. quasi, tio. És superlamentable. Oh, lol. No hi vaig caure. Doncs els ossos són de dona. Els de Sant Fèlix. Bueno, hi ha el rumor, no?, que els ossos són de dona. Felixa. Com seria? Felícia? Feliciana. Feliciana. Molt bé. Molt bé. Bé, doncs això, que representa que aquesta manera de fer, de que 4 persones en el seu moment, ara són 5, ho preparessin tot, llavors s'ha quedat, i es van passant la custòdia del bo del Fèlix. Llavors, l'estructura de la... O la bona de la Felícia. L'estructura de la festa representa que és cercavila al matí, castells al migdia, processó a la tarda vespre, i aquesta estructura es repeteix els 3 dies de festa central, o sigui, el 29, 30 i 31 d'agost. Sí, 30 i 31 sí que es fa com l'ofici que he dit abans. Vale. I que és el diferent el 29 matí. El Vale. 29 hi ha la tronada i comença com diferent. Castells n'hi ha cada dia, també. Sí, jo els emparo molt, perquè, vull dir... Cada dia. Cada dia, el 30, molt bé, molta il·lusió, el dia gros, però el 31 la mandra que fa. Yeah. I el 29, que allà fas com... Crec que fan molt poca cosa, es diu dia de Sant Raimon o Sant no sé què, el 31. No s'hi queda ningú, fa molta calor. A veure si Sant Fèlix ha anat bé, no? Ja vas... Sí. Pot ser que cada dia baixin un pis als castells? No, és que no m'hi quedo mai, no ho sé. Vull dir, jo vaig a dinar. L'últim dia que van fent castells a 2. Hi ha el rumor de que es fa la diada, ningú l'ha vista, però. Ningú l'ha vista. Però acaben a les 4 igual, Ja, segur. És que t'ho dic en sèrio. Hi ha una cosa curiosa que he vist en aquesta pàgina web que deia que els dies previs, bueno, no és curiosa, però els dies previs a Sant Fèlix hi ha com una cosa que es diu capta,
que són els bueno, com els... Allò que no ets un robot, no? entenc. Capta. Estava pensant el mateix, he pensat, no cal fer la broma. Van a buscar... jo m'imagino com... Saps el típic que estàs caminant pel carrer i hi ha gent amb el xaleco blau i et diu, perdona, tens un minut per firmar... Ah, sí. Necessitem una firma en contra de la fibrosi quística a Chivango. Pues, una mica igual, però perquè els hi compris l'estampa i el programa de Sant Fèlix. No sé si ens vols explicar una mica en què consisteix això. Són nens? Va a dos parts. Al matí, durant el matí, per dir-ho així, normalment al matí fan al centre, a la tarda van per barris i es reparteixen per barris. Al matí, si et venen, correcte, nens, que apunten, i els pares, i deuen fer, tira, saps? Pel no tinc casal ja a l'agost, vés a... I llavors et venen a les cases i et diuen si vols el programa. O sigui, la capta és que et venen tot el programa. Llavors aquí et va és com un pack. El llibre amb l'explicació de coses, hi ha hagut un dissenyador corrent-s'ho tot l'any, bla, bla, amb un objecte de regal. Cada any varia. Un os de Sant Fèlix. Com han de ser els vilafranquins? Perquè cada any hagin de rebre un llibre que els expliqui la festa major. Vull dir, que sempre és el mateix. Ojo, cuidado. Que sempre és el mateix. Sí, sempre és clar. el mateix. Tu creus que el llibre comença tal com us vam dir l'any passat? Ni se'n recorden, ja. I full joc blanc. Sí, ja està. El llibre està molt currat, ara fora bromes. I no és el típic que li diuen amb el maquetador, ja tens el llibre i l'últim dia borra el 3, posa el 4 i ja tenim el 2024. No. Vale. I cobren bé amb aquesta feina. I llavors, a la tarda, els balls es reparteixen per barris, com tu has signat Cultura, i crec que som 2 o 3 balls, que estem a una plaça d'un dels barris i fas una mica els balls que faràs uns dies després. Rotllo assaig, o ja aneu vestits? Sí, és com un assaig com al carrer, i llavors allà hi ha una parada perquè la gent s'hi vulgui comprar també el programa de la Capta, el programa de Festa Major, perdó. I seria una mica així el funcionament. Vale, bàsicament, al final és vendre, perquè amb això foten molta pasta. Ja. Vale. Oi. Sí, una pregunta. Està molt bé i molt malament. El llibre és un llibre... És totxo, no? No és llibretó, eh? No és llibretó. És que ara està mirant el llibre de la Festa Major. És tapa dura, està molt currat. Què és tipus això? Il·lustracions de la Pilarín Vallès. Busca programa de la Festa Major. És que no sé, Capta, programa de Festa Major, és que no ho sé. Però està curradíssim. El llibre és el programa? El programa... Va el programa i el llibre o el llibre és el programa? No, heu de fer unes instruccions per la Festa Major. És com un llibre com de la Festa Major d'aquest any. I llavors ja com... Aquest any, per exemple, anava com els vestits, com estaven fets. Hòstia. Perquè tots tenen un patró diferent, un material, vull dir, que cada X anys s'actualitza. I llavors, aquest any hi havia, per exemple, un joc a dintre, hi ha històries... Diré que és tipus això, ara, sí. Sí, ara. Però mira, és molt doble. Sembla el llibre dels 125 anys del Barça. Ja. També. No? Així amb els colors aquests. I llavors, Ja ho un any ens regalaven unes tovalles, un altre any van fer com un joc, aquest any era una cubitera, molt inútil la cubitera. Molt bé. Bueno, si tens un bar, és més útil la cubitera que el llibre. Un refredador, van fotent cada any, van fer un regal diferent, no sé. Molt bé. Vale, ja per acabar una mica... I l'estampa, perdó. Que això també és un tema, no sé si l'heu de tocar, però... Toca. Bueno, l'he posat per aquí, que també ho vam perseguir. No, perquè l'any passat el Bernat no entendrà l'estampa de l'any passat. No la recordo. No la recordes? La polèmica que va haver amb la de l'any passat. Que era com el cartell dels 125 anys del Barça d'enguany. El Sant Fèlix sortint del mar. Ah, vale, que anava amb tanga. Què? A veure, anem a... Busqueu això perquè és molt guapo. I em va molar molt. Aquest moment va ser molt guapo. A veure. No, la Maricel l'ha buscat i no té connexió a internet. No, crec que va ser dissenyadora, no sé, sempre hi ha una persona que s'encarrega de fer l'estampa. Vale? És com allò que va voler fer-ho trencador, no? Si estampa us he d'explicar què és. No, també en tenim aquí volada. No, és que no tinc ni idea. No, vull dir, era explicant, no t'estava... Portava tot el programa desitjant que et flipessis per parar-te els peus. Jo també. No, perquè... Flipats, tio. Saps què? Que no és l'única festa major de Catalunya, tio. Que jo què sé si fa l'estampes enlloc, tio, que és molt religiós això, penso, tio. L'estampa de... És l'estampa del sant, no? Vull dir, la imatge del sant... Sí, però la canvien, fan un disseny a la seva manera. Cada any la fa un il·lustrador diferent, no? Que Igualada és així. Aquest any era com en honor als pagesos de la vinya, que era com bastant formal i tal. L'any passat anava amb tanga. Aquí feia honor. Amb la cara com de flors i amb un penya-segat, per dir així, amb el mar del fons. Vale. I era com el mar de la platja de Vilanova. El mar del barri marítim de Vilanova, correcte. No, a veure la conya això. I hi va haver una de merder que flipa, gent que no volia comprar el programa, no sé què, és com... O sigui, la gent emprenyada per una merda. La part religiosa. Per això et dic que cansa una mica aquesta part. Bueno.
Hi ha gent que no vol pagar lloguers i hi ha gent que no vol pagar el programa de Festa Major. Correcte. Però jo ho vaig passar molt bé, la gent, el bif que hi havia és divertidíssim. Reggaeton amb violins. Bueno, és que aquestes coses també, quan es viuen així, amb aquest relativisme, és divertit. Molt bé, doncs això, hi ha els 3 dies centrals aquests que hem dit abans, on es centra la gran part de l'activitat festiva, i el dia gros és el dia 30, el 31 representa que acaba totes les activitats amb una processó que porten el sant a la casa del primer que es quedarà el sant. Exacte, de l'administrador. Així de cutre. Tal qual. I el dia següent hi ha la torna, crec, que és com un dia dedicat a canalla, festa major de petits i així, i l'endemà Castelldefocs. No sé si he resumit bé la festa, és una mica això. Sí. Vale, doncs estupendo. Molt bé. Hi ha un sentiment com de la que la gent ho viu molt o és un estereotip que ens estem inventant aquí? És que a mi em dóna la sensació que quan arriba Sant Fèlix, de sobte, tothom, vinga, va, anem a Sant Fèlix a veure l'entrada de no sé on. I llavors hi ha molta gent d'aquí a Igualada que munta cotxes per anar a Sant Fèlix, per... A la Diada Castellera ho puc entendre per el nivell de les colles i perquè no veuràs altres llocs. Però una entrada a un ofici que no sé què té de diferent la d'aquí, vull dir, és algo com molt flipat, jo no he estat mai, Com en biquini. És que jo crec que flipat no deu ser, mirat des de fora, i jo, fins que no vaig entrar, a ballar des de dintre, tampoc vaig veure una perspectiva diferent. Jo, els nous que ballaven aquest any, els deia, què veureu el primer dia? El primer dia, a les 12 del matí en 29, està ple del carrer, tio. O sigui, no te n'adones la gent que arriba a venir. O sigui, serà molt flipat i tal, però realment ve molta gent. Després, vull dir, la merda és això que dius, com aquest boom i no sé què, que a mi no poc em mola, perquè és que desgasta la imatge, jo crec. Però, i l'entrada, no sé com és la d'aquí, ho dic en sèrio, si feu entrada. No, jo crec, o sigui, per les fotos que he vist, jo crec que és més o menys el mateix, el que passa és que aquí a Igualada també és un carrer com petit i és un moment en què tots els balls tradicionals i els moxiganguers fan la seva merda alhora. Llavors és com nosaltres fem un pilar i tot això. Sí que és veritat que he vist les fotos de Vilafranca i veig com una cosa super ultra multitudinària i que... És molt agobiant, O sigui, jo mateix ballant, la gràcia que tinc que és un cèrcol que és de ferro, o d'alumini, que jo vaig allà, aparto la gent literalment perquè hem d'anar a una zona que se'ns ha assignat, heu d'anar aquí. I llavors aquí hi ha el tema, però és molt agobiant, has d'apartar molta gent, i llavors clar, el que fas que si apartes gent, comprimeixes altra gent que s'agòbia, o que li poden pillar atacs d'ansietat, és un bucle. Un peix que es mossega. Des d'aquest programa fem una crida que no vagin a la Festa Major de Vilafranca, no hi aneu. Mira, si vols dir que no vagin amb els putos cotxets de nens petits allà dintre, millor, perquè això també és un tema. No tingueu fills, en general. Hi ha els cartells, no aneu amb el cotxet. Hi ha cartells. Sí, perquè la gent va amb el cotxet igualment, tio. Quin ojeto. Creus que el nen no pot caminar en un any? Fot-lo a caminar, hòstia. Llavors, això et diria, jo crec que és molt agobiant, però perquè és que també cau aquest any que va ser dijous, oi? Sí, 29 era dijous. El 30 divendres. Sí. Si és divendres, què vol dir això? Clar, si vosaltres dieu que sou d'Igualada, hòstia, anem a veure, ja us passeu tota la tarda després dels castells, perquè empalmes i dius, pam, acabes a l'entrada. Enguany et passaves tota la tarda si estaves als castells, per un tema. Correcte. Però va durar molt la diada, enguany. És veritat, va passar. Per una cosa. Sí. El tradicional coses de... Vaig flipar, sí. Vinga, va. No, però sí, per mi això, jo crec que, hòstia, ojalà menys gent, realment, perquè és que és molt agobiant. Però és guapo que tu estàs de dins i dius, hòstia, i molta gent que molta gent va bé fer fotos. Però sí que és veritat que són molt pesats, vull dir. Això sí que s'ha de reconèixer. Jo t'he dit, això et dona la una cosa de viure un any és guai. Pots anar allà, pots flipar, tot el que vulguis, però cada any, tio, jo ja no aguanto, tio. Jo vaig anar, de petit havia anat allà a veure l'entrada a Sant Fèlix o Correfoc al final a Santa Maria. Ara ja passo, tio. Ara ja passo. Fot molta mandra, hi ha molta gent. Sí, jo amb el Bernat, la relació que tenim a Festa Major és que ell ve i em dona l'alcohol. Sí, exacte. No, jo sóc l'avituallament. És veritat. Jo se'm pregunta, com vas? I jo, bé. No, més o menys és així. Trobem allà el Bermudet. Veu, com vas? Veu. Sí. Molt bé, doncs passarem a la secció del Xavi, si de cas hi queda algun tema, al final podem tornar-lo a repassar, però ara que el Xavi ens vingui a fer la seva merda. Cubates i dracs. Fresquíssimes, les acabem de treure del congelador. El Xavi ha marxat, però tenim amb nosaltres el doctor en història, Juli César. Benvingut a la meva secció d'història. Vale? Bueno, hem parlat una mica de la situació de la vila, hem fet una mica de tertúlia, però ara toca posar-nos seriosos. Mirar la història és la ciència des que llegeixen un document previ al 1939 i se'ls eriça el penis o mullen les calces.
Així doncs, posem-nos la bata d'historiadors que ens endinsem en plena història vilafranquina. Si és que es diu així, perquè sóc doctor en història i no en filologia, cau amb la puta. Està bé que Ferran Adrià, de sobte també. Situem-nos doncs a una plana, plena de masos i camp de conreu. Sí, som a l'edat mitjana. Vull dir, la mitjana de debò. O sigui, no perquè sigui que mani el PSC ha de ser mitjana, sempre. I és que per entendre el present hem de mirar al passat. Hem de fixar-nos en l'embrió de les coses, amics, en el seu origen, perquè si no, votareu a Vox. I si ho feu, tot i que distorsionadament, votareu a Aliança. En el lloc de la vida no hi ha salvens, amics, ni repes, ni te xupa un +4. Cada centímetre és una lluita, com l'esperança de Ciutadans per no desaparèixer. Així doncs, entrem en matèria, col·leguis. Vilafranca va néixer i créixer en territori fronterer, en aquella baralla entre los musulmans i los cristians. En una baralla en la que no té gaire constància, però podríem dir que té una rivalitat comparada a la del Barça i l'Espanyol. Sempre hi ha un que guanya i l'altre és feixista. Perdoneu, no sé, em dona bé parlar amb gent viva i només em relaciono amb gent ja morta. O bé utilitzo termes ja desfasats com, per semblar més molon, com Tati Piruli, Efectivi Wonder o Diga Melon. Però bé, anem al grano, broncano. Com a qualsevol vila important de l'època, hi van col·locar un mercat i van construir important edifici religioso o no. Al final jo que sé si són religiosos o no, però el que sí que sé és que encara avui s'erigeixen, estan d'en peu, i us preguntareu, com ho sé? Rigor científic? Pues no, perquè ho posa a la Wikipedia. Hi ha edificis tot guapos com la parròquia Santa Maria, el Palau Macià, el Palau Reia, entre altres. És a dir, un important centre històric que a cap vilatà de Catalunya li interessa fins que arriba Sant Fèlix. Tothom, ai, és que m'agrada molt la festa. Una puta merda. Tu què t'agrada? Beure alcohol. Tanmateix, tot aquest monumentalisme cal destacar que va construir sense que 2x3 algú digués soc de Vilafranca, hem fet el 3 de 10. Bueno, es va construir sense aquesta sinosincràcia, però és cert que hi ha un amor generalitzat pels castellers o és un cert recel? És una pregunta per vosaltres. No, bueno, és que has portat a dues persones que no... Sí, jo sóc antivers i del compte no, però... Jo no anti, però... Hòstia, m'esgoten molt. Sí. És que esgoten molt. Que pujar allà dalt ha de ser complicat, la veritat. Així que, bueno, Vilafranca, pues, en aquest moment de la història que estem ara mateix, van adquirint privilegi reial fins al punt de que anaven una mica a la seva bola. Actualment és el mateix. És a dir, això ve aquí, pues, lo de Vilafranca, no? Una vila que és franca. Fins aquí la part d'història. Lo de Franca no té res a veure amb el dictador ni la seva dona. Hem de deixar-ho clar. Era els impostos. Anem a ser sincers, perquè són com els francesos. Era que la gent podia entrar sense pagar. Exacte. Era una vila que es feia el que li sortia dels putos ous, com també ara. Arribat a aquest punt, Vilafranca ha viscut dues grans gràcies i és per això que vinc amb aquesta secció. La primera era per fer èmfasi en lo mal any primer, que si aneu errats d'història, com segurament és així, estem parlant de la pesta negra, a partir de 1333, totes aquelles metes que van viure. I segon, i és una pregunta per fer-li als vostres experts preferits vilafranquins, és que com merda heu convertit tot això en un parc d'atraccions on hi va la gent que es treu el carnet. Teniu un centre històric de puta madre i només fa servir per gent sense carnet. I han diuen de fet que la ciutat que és la ciutat de Catalunya amb més conductors sense carnet just darrere d'Hospitalet. Com ho porteu vosaltres? Molt malament. Molt malament. És que jo soc de poble, jo no necessito carnet, llavors això... No, però que ell pregunta de les autoescoles que hi ha per allà. No, per mi estupendo. Conduir amb gent d'autoescola? Conduir amb gent d'autoescola? Bueno, no... Què? Va. No, home, no. Què? Si vinguessin a fer l'examen a Sant Martí Sarroca... Saps què passa? No, seria fotodíssim. Però el bo és que et prepara per la vida. O sigui, penso en la rotonda. Hi ha una rotonda a la FEC, a la sortida. Hi ha una rotonda que passa per la carretera i al costat hi ha com una sortida que va cap a un comerç. Sí. Si tu tens una autoescola allà al davant, un cotxe d'autoescola, tu el que fas és surts per la sortida del comerç, vas a 50 per allà que no podies... I l'avances. O 80, i l'avances. O sigui, el que et dona és carrer per esquivar cotxes, per fer... Sí, però quan no tens... Aquest és un cas
una mica... No, però com així tampoc dir moltes. Sí, quina més? Maneres d'esquivar els... Sí, bueno, calcules una altra ruta. Sí, exacte. El que vols dir és que calcules una altra ruta per esquivar-ho. Això vale. Això t'ho compro. Això t'ho compro. Sac, tio. Vale. Et prepara per però és que venen autoescoles de Gelida. Sí. O sigui... Les d'Igualada anem allà, eh? Jo m'he examinat d'Igualada també veniu. Sí. Hem de pagar el doble per anar a puta Vilafranca, perquè són 2 hores. Clar, quan vas a una pràctica és pràctica doble, perquè vas a Vilafranca i has d'estar l'estona d'anar, de tornar, llavors és pagar... Perdoneu, però jo d'Igualada no sabia que arribava... Jo ho exagerava de Gelida perquè, estava un poc perquè crec que hi ha com pocs llocs on fan exàmens. Barcelona, Manresa, Vilafranca, no sé si n'hi ha algun més. Sant Andreu de la Barca també van a Vilafranca. Estan assignats, depèn del... Hi ha gent que va a Manresa... Torna el Xavi, ja tornarà a marxar. Torna el Xavi d'Igualada, aviam que torni el de Vilanova del Camí, sisplau. Vilanova del Camí està aquí al costat també, però li està com atragantant la veu de parlar així i torna el Xavi, que crec que... Hi ha autoscoles que van a Manresa i autoscoles que van a Vilafranca, però crec que Vilafranca té com més puesto per la gent. Jo vaig buscar la que anava a Vilafranca, dic abans mort que era Manresa. Abans sense cotxe. A quan esteu de Manresa? Mitja horeta. Massa poc. Almenys, cognitivament 20 minuts. De cotxe. Cognitivament no t'ho vaig preguntar. Tenim més motius per queixar-nos els d'allà que no pas que es troben el carnet allà. És superfàcil treure's el carnet a Vilafranca. Sí, Vilafranca és molt còmode per treure's carnet. Sí, més que sempre et fan els monjos també, crec que ho fan perquè hi ha com molts carrers d'acceleració. Monjos, digue-li el Ferret, allà va suspendre. És que els monjos hi ha un lloc que és molt... A mi em va tocar anar-hi. Hi ha zones complicades per conduir allà. Sí. Per exemple... Però Vilafranca, quan et foten anar per la Rambla o Passeig, jo no sé com li dieu. Això torna a fer com creuant de la gent a tot Lletera. arreu. Després em van fotre anar per davant d'un col·le. Sé que ara estic com aquí obrint-me massa i d'una cosa que no té res a veure, però hi ha molts col·les... A mi no m'agrada fer l'examen allà, sincerament. No, jo pel centre... Hi ha un carrer que hi ha marcat el dia d'examen just, que llavors es gira el... Hi ha un puto stop que no veus els cotxes que venen de l'esquerra. Sí, això també ho sé. Xavi, quants cops has fet l'examen pràctic? Sempre pel mateix stop. Bueno, sí, és que estic molt enfadat. O sigui, els examinadors no miren, tio. O sigui, em va suspendre quan estava mirant el mòbil. Tu estaves mirant el mòbil? Clar que et va suspendre, que ets tonto. L'examinador mirant el mòbil, jo l'estop... Has hecho mal l'estop, però si no estava ni mirant, cabron. Fatal, no m'agrada que Vilafranca i ja l'he agafat com una tirria. Has de saber triar el barri. O sigui, on ell vol anar a prendre alguna cosa és el millor barri per conduir. La gent és el millor. Però és que no ho triem nosaltres. Si ens escolta gent de l'autoescola d'Igualada que vulgui treure's a la Vilafranca, tot diran conducció autònoma. Tu el que has de fer és seguir tots els carrers que posin cap a Sant Martí Sarroca. Perquè és una carretera recta. Jo vaig fer això. Vaig perdre mig examen perquè vaig fer una carretera recta i vaig arribar. Vas sortir directe. Clar, hi ha moltes rotondes, llavors em diuen, a cap de 5 minuts em diuen gira i torna cap a Vilafranca. I és una carretera recta. L'examen on comença és la part esportiva que està a les afores, vale? Sí, ja ens ho coneixem. Doncs perquè ens coneix... La rotonda que he dit abans per avançar a l'autoescola és just al sortir. Ell tira a esquerra i se'n anava cap al seu poble. Jo anava cap al poble i és boníssima. És que no ens coneixíem encara. No, clar, és que és la tàctica. Jo me'l vaig treure així. Jo vaig anar cap al meu poble i l'altre és agafar la primera sortida de l'autovia. Ja està, també, sí. O vas d'autovia o vas a buscar carretera rectes. Fan sortits els monjos, llavors, jo crec. Salga la siguiente, por favor. 100%. Sempre en castellà. Bueno, no, muchas gracias por venir a la nueva sección de la historia. Gracias. A tu. Cubates i dracs. Quin és l'objectiu de la seva direcció? Molt bé, doncs ja ha marxat l'historiador. I gairebé el Xavi també. I el Xavi, si ha de marxar, de veritat que marxi, no passa res. Exacte. Trobarem a faltar de somriure. Al final vivim en un món capitalista i s'ha d'anar a treballar. No? Quedo 3 minuts més, però... Vale. Em pensava que posaven els auriculars per sentir-me a mi i estem al costat. Saps que, o sigui, a fora del món de la ràdio... No decidint si marxar o no. Hi ha les claus a la porta, tu mateix obres i tanques. Vale, perfecte, gràcies. Poc radiofònic, això. Maricel, estem a punt per ajudar els vilafranquins a tenir una vida més feliç? Exacte. Molt bé. Gràcies. Avui el Policlin us porta un joc de merda. Ara de cop som seleccionadors, som vilafranquins de tota la vida i per tant se'ns ha assignat la tasca de seleccionar els valents administradors de l'any que ve. Ens han arribat uns quants currículums i una vegada els haguem vist haurem de designar qui serà administrador l'any que ve. Vale? Que guapo. Per tant, sense més preludis, comencem. Primer... Perdona, Maricel, tinc entès que em vas demanar una cançó concreta?
Vale. És, perdó, que és que al Bernat no li hem donat auriculars, és la música del Kahoot de fondo. Kahoot.wab. Creieu-la com a profe de secundària. Per això, si vols escoltar-la un moment. Tinc flashbacks de Vietnam ara mateix. Jo també. La primera candidata a ser administradora és ni més ni menys que la Úrsula Corberó. Després del seu debut a Paquita Salas, on recordaven al públic que és catalana, la sorpresa de la gent envers aquest fet li va fer mal al cor. Ha decidit fer un pas més en el seu sentiment de catalanó i, per tant, es presenta com a administradora de l'any que ve de Vilafranca. Vale, el segon candidat és Guillem Gisbert. El seu pla quinquennal no ha funcionat, s'ha separat de Manel, els concerts van... Això... Bueno, hi ha anat. Els concerts de Guillem Gisbert. Manel sí. No, Guillem no. Així li van. I, per tant, ha decidit passar a millor vida. Ell canta, la muntanya balla i diu que Sant Fèlix vol allotjar-se a casa seva. La muntanya balla, jo crec. Tercera candidata, Diana Gómez. Només una cosa a dir, és igualadina. Ja està, és l'únic que hi ha en el seu currículum. Sí, de tota la vida. És el nostre gran orgull, de fet. Sí. Normal. També ho són el Chiquilicuatre i el Chiquilicuatre és de Vilanova del Camí. Tu no havies marxat, Xavi? Ho hagués pogut endevinar. Hòstia, he vingut aquí, volia fer xenofòbia de Vilafranca, però al final... Comença amb B baixa, doncs... Molt amics de Vilanova del Camí, Sí, he sortit molt escaldat, no sé per què, no tinc res en contra. Ningú ho diria. Bé, la Diana Gómez en el seu currículum ha enviat simplement això, que és igualadina, i em sembla suficient. El següent candidat, que crec que és el quart, és Salvador Illa. Està fart que el xiulin a les places i esdeveniments culturals. Ha vist que el seu target de votant és molt espanyol i, malgrat mani el PSC a Vilafranca, vol aproximar-se més a la cultura popular i la cultura catalana. Per tant, es presenta com a administrador per l'any que ve. El següent candidat que tenim és Xavi Hernández. Malgrat ser un quillo de Terrassa, ha perdut el nord i l'ha trobat a Vilafranca. Després de les duríssimes crítiques que va rebre l'any passat per la temporada que va fer amb el Barça masculí, ha decidit canviar de hobbies i també presentar-se com a candidat a administrador. Següent candidata que tenim, la Mercè Comas. Simplement perquè és una reina, la reina del teatre i de l'escenari català. Ja ho va demostrar en el seu paper Plats Bruts, que és supercapaç de tenir cura d'éssers inerts. I, per altra banda, el paperàs que està fent Com si fos ahir. No sé si sou seguidors de la sèrie. No. Perdó la ciutat i la Riera ja està. Sí, la Riera. Ha perdut, des de que mana el socialisme en aquest país. Bueno, de fet, amb Esquerra també ja passava. Vull dir, no és... El què? Les sèries de TV3. mitja tarda? Sí. Com si fos ahir. És la preferida de Xavi, que és historiador. És dolentíssima la broma. És l'última broma que escoltaré avui Xavi, perquè que tens el micro parat ja. Perfecte. No, res, que és la millor broma que he escoltat avui. Ja pots... Gràcies per venir. Molt bé, ens queden ja només 4 candidats. Seguim amb Xavier Grasset, que després del seu debut amb la Juana Dolores, el cara a cara no ha tornat a ser el mateix, ha perdut aquella brillantor als ulls. Tot això sumat a portar a l'esquena el pes de ser la persona més entranyable de Catalunya. Ara vol que se'l deixi de relacionar amb aquell vis-a-vis, bueno, vis-a-vis no seria, però amb aquell enfrontament, i per tant que se'l comencin a relacionar amb altres coses que fan més del seu perfil, com ara poder ser administrador de Vilafranca, tot i que és de... No sé d'on és. És molt casteller, el Xavier Grasset. Sí, si estava una colla castellera. Com es diu? Vilaseca, crec? O no, com es diu? Ho tinc en pobles del costat de Barcelona. Ai, de Barcelona, Tarragona. Reus, Salou, Cambrils... No, tampoc. No, crec que és de per allà, Vilaseca. Torredembarra, Altafulla... És d'un poble al costat de Tarragona. Creixell... No. Vilanova i la Geltrú? No, això no està. No, això. És Vilanova i la Geltrú la platja de Vilafranca? Perdó per interrompre. Sí. Per ell sí, a mi... És que això no ho diria mai davant d'un vilanoví al davant. És que no ho diries mai. Ell no és de platja, llavors tampoc el comptis gaire. Però he treballat al Garraf tota la vida. Em sona que tenia alguna cosa a veure amb els bordegassos de Vilanova. El Xavier Grasset? Sí, com si fos padrí. Bueno, és bueno, igual, tant és, m'ho estic traient a la màniga. Ho vaig a buscar. No, parla un català que no parlaria mai una persona de Vilanova. De cara. Totalment d'acord. Ara sí. Canviem de Vilanova, però no de xenofòbia. És de Vilaseca, tens raó. Veus? Toma! Hòstia.
Molt bé, ja acabem amb els candidats d'administrador. Tenim a Joan Laporta. El fet de ser president del Barça se li ha quedat petit. Vol trencar el seu sostre de vidre conquerint la seva meta. També podem... O sigui, jo crec que llançant una llança a favor seu, crec que ho podria fer molt bé. Perillaria... El sant és de fusta. Si el sant és de fusta, no ho sé. El sant no és de guix, no? Jo crec que sí. Si fos de canapés, el futur. És que jo crec que pesa més el suport que té sota que ell, jo crec, també. Creus que si Joan Laporta fos administrador, presumptament es fotria cocaïna sobre el sant? Segurament. És que jo el que dic, és que el que deu haver vist el sant... Ja. Ja no hi ve això, no? Segurament... És que no tinc ni idea, imagina't. Hòstia, ara m'imagino com gent molt rància fent... Si m'he imaginat algú amb el perfil de... No sé si heu vist no sé què gros, el Lluís Gros del documental del Tamayo. Sí. Amb aquell tipus de cara, doncs masturbant-se al costat del sant. Fèlix. Estic convençut de què ha passat, tio. Coneixent la gent de Vilafranca estic convençut. És que per això dic que jo no he entrat en la llista de coses que es poden fer, però jo he dit moltes coses. És veritat. Has dit, ha vist de tot. Jo m'havia imaginat coses estranyes. Fins a aquest punt no. No, ara estic convençut que ha passat. O sigui, m'havia imaginat més el... La de follar és facilíssima de veure. Vull dir, per favor. Sí, segur, estic seguríssim. A més, penso que cada any els administradors ho fan. O sigui, deu ser com una tradició. Mireu donar morbo, no? Anem a acomiadar-nos del Fèlix, Bernat. S'ho diuen després. Ja ho hem fet. Sí, ja està. I què? S'envien el TIC al grup de WhatsApp. Us va guinyar l'ull? Exacte. Sí, coses així. Segur. Els vilafranquins són així, tio. Perdó, Maricel, segueix. No pateixis. Rei, simplement ja acabem. Últim candidat, Ricard Ostrell, simplement perquè vol estar a tot arreu. Llavors, ara nosaltres tenim la tasca de triar qui seran els 5 administradors de l'any que ve. Si voleu, repeteixo els noms ràpid. Sí. Tenim a Úrsula Corberó, Úrsula Corberó, Guillem Gisbert, Diana Gómez, Salvador Illa, Xavi Hernández, Mercè Comas, Xavier Graset, Ricard Ostrell i Joan Laporta. Bernat, ja monto jo, cadascú, em sembla. Jo poso la Diana directament. Sí. Bé, Diana Gómez... Diana Gómez entrant per la porta grossa. És que m'encanta el seu caràcter, és la polla aquesta dona. Sí. Tenim un de 5, no? Un de 5, ens en falten uns quants. Puc triar jo també? Sí, fem un cadascú. Jo, com que no tinc cap mena... Jo en faré 3, per tant tu en fas 2. Jo no tinc cap mena de sentimentalisme amb la festa major de Vilafranca, o sigui, només hi vaig per la festa. Per tant, Joan Laporta. Endavant. Te l'imagines entrant. Endavant. Exacte. És que el vídeo de... Tindrem un Camp Nou de l'hòstia! I li senyala a l'operari. Fa pinta que sí. Clar, no? Els administradors no han de fer com un discurs, però fa pinta que el començaria com així. No sé si sense dir res, però... Amb un refluxi. Amb el rotet que fa dins de l'esmorzar. Fèlix! No diria res. Fèlix! Només diria això. Poca broma, perquè... O sigui... Jo me l'imagino que començaria. Perquè és que portarem Coldplay, ¿vale? Portarem Coldplay, no sé què, i de cop et ve la banda tribut a Mago de Oz. Però és que jo ja el tinc desxifrat, el personatge. O sigui, el tio diu això perquè és un moment on ha de parlar i ha de dir oracions en sentit, però va tan borratxo que només pot tibar-se. Llavors diu això i sap que li funciona i tothom li aplaudirà amb les orelles. És que jo me l'imagino allò, tothom fent, jo què sé, fent l'entrada a la Basílica de Santa Maria, ella amb un purot gegant més gran que la seva cara passant per allà en plan, soc el puto administrador, tio, deixa'm passar. I si no, et tiro la cendra a la cara. Arribaria tard, com de ressaca, no? En plan, i la figura de Sant Fèlix diu, Joan Laporta. No. No volia fer gràcia, això, tio, quina merda. Molt bé. De moment tenim Joan Laporta i Diana Gómez. Jo t'afegeixo el Graset. Evidentment. No pel cara amb la... Com he dit aquella noia del llibre, tio. La Juana Dolores. Jo per mi és més el moment que es parteixen el cul amb la noia. Sí. L'atac de riure. Sí. És que és una persona simplement que és com el tiet de... No seria el tiet de Catalunya. Seria com el cosí que et cau bé? O el fill, fins i tot. Sí, perquè no el veus habitualment, però quan el veus... Dius, bo, que bé.
I infravalorat, faltar. perquè Molt, és molt molt, top. Sí. Sempre el tenien com allà Allà a les 10 de la nit, 3:24, 11 ara l'han pal. fotut a un I altre sempre lloc. porta camises super divertides. És a dir, això mai no el m'he veuràs fixat. amb una camisa avorrida, llisa. Sí, No. té el seu Sempre estil. porta Això és uns veritat. puntets, unes sanefes allà, vull dir... Està bé, ens agrada el Xavier Graset. Quants en tenim ara? 4? Ara en tenim Diana Gómez, Joan Laporta, Xavier Graset, crec. Ens en falten 2. Sí, Ens queda Mercè Comas, Xavi Hernández, Salvador Illa i Úrsula Corbero. Ah, no, Guillem Gisbert i Úrsula Corbero. Mercè Comas és la que va sortir a les Trecenes, oi, també? Sí, crec. Vale. Ah, però ara Sí, no? m'estic quedant No tenim- separada. no tenim Plats internet, Bruts, és la iaia de És la Plats Bruts? iaia de Plats Bruts, Val, sí. sí. Doncs sí, ella. Endavant amb Mercè perquè Comas. quan tingui el Sant Fèlix segur que farà És que- marranades d'aquestes és que hem que dit. Vull dir, és la que veig més de... Sí, Jo justament me l'imagino com preparant-li una escudella Bueno, Joan Laporta també. o algo No, així. els canelons, sí, també. Sí. No. Jo Ficant-li- penso més perquè la veig molt... És que jo veig més el una tia personatge de molt Plats moderna. Bruts, no? Com ficant-li una fila de verges que s'il·luminen a la nit, Sí. com a Plats Bruts. I llavors allà fent-li com... Posant-li una manteta a l'hora d'anar a dormir allà estirat en el seu llit Banyant-la, propi. banyant-lo. Bueno, Hòstia. Ah, banyant... encara no ho sabem. Ja ens ho dirà Ho algú. sap. I ens falta algú, una persona, o Úrsula Corbero, Guillem Gisbert, Salvador Illa o... Ricardo Estrella o Xavi Hernández. Hòstia, és que estava entre 3. Jo tindria clar. Estic Jo tinc una entre mica clar, crec, Xavi, Guillem Gisbert o Salvador Illa. Jo tinc clar O sigui, cadascú... aporta- Salvador Illa és pels LOLs o és per... Sí. Com Però no sé què faria. Jo crec que estaria tota l'estona amb- No, però que no sé què faria. Què faria Salvador Illa? Bueno, no ho sé. En canvi, Xavi Hernández diria... que als Pedro administradors, Sánchez vinga, faria. va, chavales, va, saps, va, tota l'estona així. Portaria Euro Disney. Es pagáis És un que viatge. a vegades Fèlix oblido de la aquestes Vida. coses i és com... No pot ser, tio. Bueno, Ja. pues jo vaig amb Guillem Gisbert. Guillem però- Gisbert. Sí. És... Per favor. Tio, algú ha d'equilibrar el barco, perquè... Hòstia. Sí, Guillem Gisbert i Joan deies Laporta tu? tancats en una Xavi sala. Hernández, Com tio. diria això? Però... Posem Xavi Hernández, Jo- vols que canviem? No, Guillem Crec que hi hauria Gisbert MDMA i està. cocaïna. Sí, però tu creus que el Xavi Guillem no. Gisbert li fot a la droga? Jo Xavi Hernández el veig, o sigui... Un país organitzat, Sí. no? No, a l'administració. O sigui, és un perfil bastant clar de Vilafranquí perquè no li agrada el que Xavi diu la Hernández, premsa. esteu parlant, oi? Sí, no li agrada el que diu la premsa i censuraria la premsa per tal de que no li anés en compte. És una cosa que a Vilafranquí els agrada molt. Silenciar a tots els que van en Es contra. carregaria el Sani. Bueno, és Exacte. que l'entorn... Sí, exacte. Els meus El fills... 3 de 8 ha dit tal cosa. Va buscar el periodista el 3 de 8 que cobra 50 euros el al meu nen que va anar mes. al forn i li van dir que tal... Sí, no, hòstia, terrible. Així doncs, que anem amb Xavi Hernández, No, això ho marca. amb Guillem Sí, Gisbert... que m'ha convençut. Sí? Sí. Va, l'únic que llavors a Sant Fèlix estaria en un entorn una mica hostil, depèn de com, perquè aquest no era el que anava fotent hòsties cada vegada que l'havien expulsat del camp i així. Espectacular. O no? Això també, o sigui, És bastant NPC, el Xavi Hernández. El Marc tu no ho saps, o sigui, sí que ho saps, però no ho has viscut. Hi ha X moment de la festa major de Vilaplana, tu perquè ja dormies, perquè com que ballaves, però a la Rambla Sant Francesc, a partir de les 4 de la matinada, si estàs allà és perquè vols ballar bastons. Ah, sí? Ballar bastons? És un Ballar eufemisme. bastons o és? És un eufemisme de jo he anat a comprar a un... Com es diu en aquella cadena que... Bueno, presumptament blanquegen el capital que fa Cafeteries. Moltes. Sí, n'hi ha moltes. 365. Els viveris. Bueno, si presumptament. Tenim viveris, sí. Hi ha molts vivaris. Llavors allà vas a comprar-te una pizza i tu estàs tranquil·lament comprant una pizza i de cop sents el vidre. Bum! I és que han estampat al cap d'un adolescent o preadolescent a les 5 de la matinada i que s'estan Uau. fotent dos. Sí, o sigui, el Xavi Hernández vull dir, allà ho arreglaria tot molt ràpid. Clar, diria allà, vamos chavales, lo matamos, lo vamos chavales. ¿Cuántos cojones? ¿Qué somos, hombres o no? és un perfil de masculinitat que encaixa molt allà. Al 20, que ha començat del minut 10 al 20, saps? Si aguantem aquí el marcador... Vais a cenar. No sé dónde se cena a la ahora. tagliatella. És veritat, no sé de hora, jo antes iba tal... A Can Ferran. Perdó, Maricial, Molt tenim bé, el 5? ja està, ja de res Vilafranca, de res Catalunya, de res món, ja tenim els 5 administradors de l'any que ve de Sant Fèlix, que són ni més ni menys que Diana Gómez, Xavi Hernández, Mercè Comas, Xavier Graset i Joan Laporta. Fèlix! Barça!
He de dir també que portem molta estona escoltant la música del Kahoot i es posa molt fosca al final. Ho he pensat. Queden 18 minuts i això Em era vist música canviat de del sintonia. Kahoot. Ara em sap molt greu perquè tu no No, ho veus, però... creu-me, jo soc professor de secundària, a mi el Kahoot m'ha acompanyat en els pitjors moments, vull dir, tinc... Jo estic fent el màster ara, encara no ens han fet l'assignatura. Marc, t'ho dic en sèrio, em pensava que havies canviat la sintonia. El no, moment no. fosc és Kahoot És també. Kahoot, és com el Dark Kahoot, quan ja fas més de 50 preguntes. Pensava que era com la sintonia d'Among Us, el merda aquell de joc que jugàvem al confinament. Ja, no. No sé, En fi, donem per acabada la secció de la Maricel a Catalunya. del Policlín, secció de merda. Gràcies per participar-hi. Cubates i dracs. Fotem unes pírries i anem a ballar. Molt bé, doncs ara jo us faré... També seran propostes i també haurem d'escollir. El que passa és que escollirem... Aquí fem... Perdó. Sí, has de fer i fes. M'acomiado. Aquí haurem d'escollir... Aquí fem sant, d'acord? Llavors, doncs això, us porto 3 propostes i amb el nom de quin sant seria i el per què, o el motiu pel qual seria sant. Heu de viure-ho dins de la situació. Jo us plantejaré un context i us diré aquesta persona la fem sant. Vale? Llavors és com... Tanqueu els ulls... No cal que tanqueu els ulls, però sentiu-vos que en aquesta situació. La primera proposta és: vius en una població lluny de Barcelona. No lluny de distància, però mal comunicada per transport públic. Que fins aquí crec que no hem de fer massa esforç. Empatitzo molt. Olesa de Bones Valls. Olesa de tomar pel cul. Ni vosaltres ni jo crec que fins aquí no hem de fer massa esforç. Tens 4 hores de bus cada dia per anar i tornar de la feina o la universitat i estressat pels horaris que t'ofeguen, surts de casa corrent com pots carregant una motxilla més plena que la llista d'agressors d'un partit polític espanyol que s'abandera de ser d'esquerres. Divises la parada de bus des de lluny i veus que l'autobús està arrencant. Fas un sprint que et penses que et serviria per guanyar els 100 metres llisos, però des de fora sembles una tortuga asmàtica arrossegant la closca. Mous el braç intentant que el conductor et vegi i entengui la teva situació. Ell, en veure't, atura el bus, tot i que ja és gairebé al mig de carretera, i t'obre la porta. I a més, quan puges, no et fa cara de fàstic. Llavors, amb aquest el faríem sant. Val? I seria sant hispano. Vale? La proposta número 1 és aquesta. Sí, obre't un miracle, la veritat. Sí, perquè normalment no te l'obren i els altres quan te l'obren no només et fan cara, sinó que a vegades és un... Salí a les A:30, Exacte. I són 31. Bueno, la resta de dies que surt A:30 i tu arribes a 40. En fi, proposta 2. Has quedat amb un amic per veure una diada castellera important. Arribes sol a la plaça i està més plena que la Copa Amèrica si les dades de l'organització fossin reals. Igual que l'excantant de One Direction, Liam Payne, decideixes fer un pas endavant i... Que no vols fer endavant? No, tio. Estava dependent d'una altra cosa. Tio, jo soc com un gat, tio. Hi havia estímuls per aquí i dic, què està passant? Joder, he rigut jo sol abans, tio. He rigut jo sol, cabron. No és maco, això. O sigui, la meva àvia tenia Alzheimer i cada dia sopava sopa de carbassó. Truita de carbassó. Per mi és igual. Vull dir, tot el dia són nous per mi. Totes les coses són noves. El Marc l'ha fet molt per mi. feliç perquè he rebut la broma una segona vegada. Sí. És increïble. Sí, m'ha encantat això. O sigui, fer el pas endavant i intentar trobar un lloc a prop des d'on es vegin bé els castells, però no prou a prop com perquè et vingui el cap de colla dels castellers de no diré on, però banda verd, a preguntar-te si vols fer història mentre t'estira de la màniga. Mentre esperes el teu amic, el sol et fregeix el cap i un casteller pesat que va de xulo i normalment va sempre vestit amb un polo negre amb l'escut de la seva colla aquí al costat i mai es perd cap diada fa que se't fregeixin les orelles cada vegada que comenta i critica en veu massa alta el que fa cada colla. De sobte apareix el teu amic entre la gent amb 2 cerveses fredes a la mà, et mira i et diu: té, aquesta és per tu. Aquest seria Sant Hilari. Bona també. La proposta 3 i la última és: sopes amb els companys d'una nova feina. Només ets amic de 3 persones de la feina i 2 d'ells no hi són. Arriba el moment de pagar. Les teves ganes de marxar a fer una birra sol o amb amics de veritat et porten a oferir-te a pagar-ho tot i ja et faran bísum. Per tal de ser més àgils, te n'adones del teu error just quan ho dius en veu alta, però és massa tard. El cambrer s'apropa amb el datàfon i just abans de passar-hi el mòbil reps una notificació del banc. Un company, que no saps qui és perquè encara no et saps els noms, ja t'ha pagat i el que és més important, t'ha evitat haver de viure l'incomodíssim moment de demanar uns diners que et pertanyen a una persona amb la qual no heu creuat ni mirades. De fet, seria tan incòmode que saps que t'acabaries plantejant si et surt més a compte reclamar bísums o convidar a tothom. I aquest company que t'ha salvat seria Sant Salvador de Guardiola. Hòstia, m'estan agradant molts noms. Salvador de Guardiola. Llavors, això són les meves 3 propostes de persones que santificaríem. Vale. Heu de triar la que us agradi més. Si són 2, triem les 2. Jo no tinc un preferit. Jo el de Sant... Com es diu?
A Sant Hilari, ara. Sant Hilari? Sí. L'amic que et porta la birra freda quan Sí, més o sí, menys. sí. En tinc un d'aquests, jo sempre. Vull dir, viu a Barcelona durant la setmana, és la putada, però quan el tinc de festa és... El senyor Leicegui és incansable. Sí, sí. Jo empatitzo molt amb el Sant Salvador, bueno, i amb el Sant Hispano. Però si no agafes el bus de fa... Quan Això és veritat, has agafat el bus, durant tu, tio? molta part gran part de la meva vida he patit les conseqüències de no voler, de resistir-me a viure a Barcelona, tio. I llavors jo... És la part de la teva vida quan estudiàvem junts. Exacte, sí, és una part que... O sigui, per estudiar no, però és molt fosca pel que fa transport. O sigui. Sí, no. Jo ara estic fent un màster a Mundet, que vol dir que el bus a mi em deixa a zona universitària i m'he fet tota la línia verda. Ja sé on baixen els guiris. Jo vaig optar per online, perquè vaig dir... No, jo havia demanat la BOC, però... Ara molta gent vol ser profe, dels que eren periodistes. També salta profe ell? Sí, també salta profe. perfecte. Carreres paral·leles. Ell també és periodista, però li falta un perillatge encara per No, jo no saltaré. Ja ho veurem. Periodisme guió profe, no? És una mica també... Jo estic amb la comunicació científica, que allà hi ha marcat. Jo, o sigui, el vot vilafranquí el portes perquè és la festa major de Vilafranca, però jo crec que el que em preferiria, com que sempre la pela, Sant Salvador Guardiola. Sant Salvador Guardiola. Un visum a temps també et salva la vida. Salva la vida. A més que el tema de reclamar-los és... A vegades quedes com... O sigui, reclames, no saps la quantitat mínima. Reclamar 2 euros et penses, bueno, doncs que en realitat són teus. I llavors és com aquí un entremig, aquí ningú és ric. Tu suma sempre. Jo els demano. No, jo també, la veritat. Jo si són col·legues també dic, tu, cabron, paga, però... Per una birra poder no, però... No. Perquè hi ha vegades que tu pagues una i després te la Tu i jo paguen. ens hem convidat coses, però sí. Sou dels que l'últim dia et vaig convidar jo, avui em toca... Però estem bastant jo crec que ho compensats. portem molt equilibrat, la veritat, penso. Molt bé, doncs hi ha hagut aquí com mig empat. Jo crec que podem fer sants els dos, no? Sant Hilari i Sant Salvador Guardiola, que són 2 sants que ja existeixen. Més festes. I de fet són els 2 únics que he buscat, que ja són sants reals, perquè Sant Hispano... Sant Hispano no. És el nom és molt lleig, sí. Hispano, ja, és que no se m'acudia com a... Clar, és que aquí tenen Hispano, altres tenim Montbus, eh? Bueno, però Hispano és de Montbus, eh? Sí o no? Hòstia. Sí, es diu Hispano Voladina, però l'empresa gestora és Montbus. És horrorós. No ho saps prou. Jo crec que més que amb un bus impossible. Es cremen pel camí, no sé si us passa. Sí. No ha passat aquestes coses encara, però... Hi ha una foto d'un bus com cremat, que el veus ja quasi que només hi ha l'estructura. Això és un de pobles Igualada, Barcelona. Joder. Tornada, Barcelona Igualada. Crec que es va cremar cap a Esparreguera i no era culpa de la gent d'Esparreguera, sinó de Hispano. Aquest és el miracle, Sant Hispano. Ahí està el milagre. Molt bé, doncs ja tenim aquests 2 sants. Anem a passar a la part final, els que som, perquè al final aquí... Està bé, hem acabat el podcast, els convidats som superiors ara. Sí, ara som més, estic exacte. De cop i de volta el programa ha quedat menys. Molt bé, doncs passem a la part final. Cubates i dracs. Estira't per la feina, que t'estàs encantant! Val, doncs, com ja us podeu imaginar per això que tenim aquí darrere, el que fem és col·locar cada festa en l'espectre polític. Llavors, el FMI és Festa Major Igualada i aquest no hi és, perquè és el proper programa. No sé, val. No sé com és que està aquí. Què és Vicky? Viquinada. El tercer programa de Cubates i Dracs anirà sobre això. Si aprofito per dir-ho ja, anirà sobre la Viquinada de Sant Cugat. No, jo tampoc en tenia cap idea, ho vam descobrir per Twitter i ja està. Llavors era una mica de reflexionar sobre Sant Fèlix en el conjunt de la festa, on el situaríem dins d'aquest espectre que com a bons periodistes dono per suposat que sabeu què vol dir com cada quadrant. Llavors bastant autoritari. Parlem una mica. És que no, jo crec que és la festa major més autoritària. Juntament amb la Patum de Berga, jo crec que és la més autoritària. No, amb aquí anem bé. Sí, jo crec que sí. O sigui, tots estem d'acord que estaria com cap amunt, autoritarisme. Ara falta saber la ideologia. La libertària no en té res. No, gens ni mica, no és gens libertària. Sí, a mi, no en té. Gens. I esquerra-dreta, o sigui, és que el que tu... O sigui, passa que hi ha gent, o sigui, penya dels Valls, que sí que és bastant esquerra, i no. O hi ha penya de tot, als Valls, però el que dius tu, que té un component religiós que potser és que sigui també més dreta. I també t'ho relaciono amb l'alternativa, amb la barraca? Sí, la barraca. Que aquí et diria, com més que ells poden portar com... Ja pensant en els grups, també, i coses que fan, més cap al costat esquerra. Sí. Per tant, sí que el que abans deies de al principi... Jo no crec que guanyi, tot el component... Hi ha una part alternativa. No, però dic autoritari dreta, jo la festa major la posaria autoritari dreta.
Utilitat Dreta, negativa, sí. En plan, tipus festa major Igualada, que ha sigut com molt de comuns o No. més... Molt més. Jo crec que han de 90 Aquí graus, estic bé ara mateix. Sí. Però jo una mica més saboritot, Tu, Bernat, si poguéssim fer un meme... Allà sota la viga, entre la viga i les canonades de la paret, allà és on... I entremig vas fent esbàstiques, com el meme aquell del Manuel Vidal, doncs allà. Tu no, entenc que no aniries tan amunt. No, tant no. Si féssim una mitjana realment estaria com aquí. Sí, crec que sí. Bueno, el dibuixarem aquí, perquè les haurem de poder dibuixar. Així tindrem com una mica l'espectre de... Sí, ara fora conya. Amb la fama que té. Sent serios, eh? Dic, sent serios. Una pregunta, o sigui, crec que hem anat com molt ràpid parlant de la festa, acabem aquí com dos qüestions. És veritat que hi ha com llista d'espera per poder entrar als balls? A mi això se m'ha dit. Que si vols entrar a Sacolets hi ha llista d'espera. Per exemple, nosaltres són meitat nois, meitat noies. Amb nois costa, perquè... Mira, em sap greu dir, però com que no sé els xavals que els hi passa, vull dir, no els volen apuntar. Masculinitat fràgil? Sí, totalment, perquè els agrada més anar a bastoners, a repartir-se amb els bastons, tal qual. Un bastó és més, no? Més viril. I després amb pastorets, i després amb diables. I aquí és on hi ha el gran cupo masculí. Ara bé, per sort, Bastoners aquest any ha fotut un canvi realista i llavors ho ha equilibrat. Abans només hi havia 2 noies. És veritat, hi havia moltes noies aquest any. I ara ho han equilibrat, que això ho han fet més lliure. I llavors amb naltros, en canvi noies, hi ha noies que han arribat a fer 4 convocatòries. Això què vol dir? De demanar gent. Uau. No, de voler intentar entrar. Hòstia, vale. Venen, sí, però és que ens venen... I crec que m'han arribat a venir 30 noies per 2 posicions. Però entres per enxufe. Uau, és que dona la sensació com això que... ho pots dir. No. Això és un tema. Naltros no funciona així. Hi ha qui sí que entra per enxufe? Sí. Al meu ball no, t'ho dic tranquil·lament. Després, t'ho puc explicar bé, això? També, Marc. A banda de firmar, ho ha de pensar, no? Home, clar, tio, perquè en altres balls que funcionen fan filtres abans de pal. Bueno, creiem que per la cohesió del grup no funciona bé. Això és una... Però el filtre pertany a les elites culturals vilafranquines i, per tant... N'hi ha que, per exemple, has tingut un rotllo amb un ex meu que no sé què, ens pot... Això hi ha balls que funcionen així. Pot desestabilitzar la dinàmica. Jo també fotria aquesta mirada, sí, tal. Hi ha altres que ho filtren. No sé què fan de filtres, i jo m'és igual. El meu, sí, estic content de dir això. Fem el sorteig. Hi ha persones que l'any passat van entrar 2 noies, o fa 2, no recordo. Una noia portava 4 papers, no va entrar. Va entrar una... Les 2 que van entrar amb un paper. Que papers són... Papers, el típic com les boles calentes de la Champions, però amb papers de... Marta, Anna... Vale, no sé què. Però i és una votació, això? O porten ell? No, es treu, apuntem, tenim registrat qui ha vingut tants anys i llavors, la tal persona té 4 papers, no sé què, i llavors, pues, triem. No li va tocar. No, t'ho juro, Xicada te cuenta, també. No, t'ho juro, i en tindrà 5 aquest any. I entrarà? No ho sé, és que ojalà, però és que... Al final seran tots seus, els papers. Clar, la probabilitat, comença a fer números i dius, hòstia, vaya putada. Perquè ratlla, perquè una persona només vol anar a aquell ball, per exemple. Ja. És que dona la sensació com que a llocs fora de Vilafranca ja és el contrari, és com que t'has d'anar arrastrant per, busquem geganters, busquem no sé qui, busquem no sé quantos, i tothom diu, és que a Vilafranca hi ha llista d'espera. En el proper programa tinc la sensació, per lo que pensa el convidat, no? Que diu com a Vilafranca és l'exemple a seguir, i llavors per això vam dir el tema de sobrevalorada, perquè és com que la gent la té aquí dalt, i no sé si... És que no exemples aquí, no ho sé, vull dir, és com tens la base estable ara mateix, però clar, post-Covid va costar, l'any post-Covid va haver convocatòries, va costar molt trobar gent. O sigui, gent que va arribar a anar al juny, que estem a 2 mesos de ballar, més o menys. Sona com a la recuperació, no? Van al juny. Sí. I va costar trobar gent. Ara jo crec que tornem a estar com abans, perquè jo vaig entrar el 2019. Just, sí. Però clar, jo vaig entrar com a noi, 3 nois érem per una posició. En canvi, estic parlant de 20, 25 noies, etc. Wow. Llavors, no sé com som... No, és que a mi tampoc m'agrada ser un exemple a seguir. És com més humil, una barreja de frases en plan... Això pots posar-ho al vídeo. Molta humilitat, rotllo. A mi no m'agrada ser l'exemple a seguir. No, que se'm posi l'etiqueta aquesta, perquè... I l'Ajuntament fica molta pasta amb la cultura, o no? O sóc una cosa que m'imagino jo, o la pasta realment són aquestes famílies que guarden el sant? Jo crec que no és suficient. Ja, però això t'ho diran a tot arreu i llavors mires... Amb algunes coses no. Ara bé, per exemple, crec que no t'haurien... O sigui, per exemple, no t'han de pagar res
i tu tampoc has de pagar res, perquè al final és popular. Ja. I llavors el que, per exemple, jo sí que les espardenyes sí que les demano. Tu no pagues res? No. Tot el que... O sigui, però vull dir, per exemple... Ni inscripció ni res. Posant l'exemple amb Castellers... És que això és el que hauria de ser. Posant l'exemple amb Castellers, que és el que veig jo més de prop, tu no et pagaries la faixa ni els pantalons blancs. O sí? No estic parlant dels verds, vull dir, és com això, que tu no pagues les 7 vetes... Si agafessis el relleu d'una altra persona, per exemple, quan entra una persona nova, no se li compra un vestit nou per aquella persona, tu agafes el de l'anterior. Bueno, això també passa aquí com a les coses de Diables, que el vestit no és teu, sinó que és de la colla, que sempre és la batalla. Jo aquí ho trobo bé, o sigui, ho trobaria així. Ara bé, per exemple, jo jugo a futbol, no agafaré les botes d'una altra persona, jo em compro les meves, a l'equipació tal. Llavors, no sé si faria pagar... És que no ho sé. Espero que no arribi a aquest punt mai. Però no pagueu ni espardenyes, jo què sé. No, espardenyes... I polos, si us poseu polos, samarretes... Espardenyes, de fet, és que... jo sóc dels que cada any les demano noves. No, ben fet. Que és que també, per exemple, al món casteller tu compares, no? I... No hauria de fer-ho, això, Fes-ho. Però... Si no ho hauries de fer, no ho digues davant d'una càmera, Marc, de veritat. No queda bé, això. No sé quants... Va, no hauria de fer-ho i ho fa, ja està. Romero, que està robant diners. No. Ja em van donar el toque aquest any. Ja. De prou de demanar espardenyes, no? No es fan malbé tan aviat. Rotllo, em van fer, però aviam, si ja tenies l'any passat, per què l'has demanat? No sé què, jo, bueno, perquè... Llavors... Jo soc periodista. A classe... Sí, jo era molt bon xaval. Sí, això... Espera. Jo era molt bon xaval, però... I a classe, sí, no mai va tenir toques, però si fotien la bronca, jo sabia com sortir ràpid. I vaig connectar ràpid i vaig dir, l'any passat va ploure a saco, bla, bla, bla. Molt bé. Se'm van mullar les espardenyes i es va fer alguna malbé. I vaig dir, és millor ser puta que ser intel·ligent. Sí. No? A la vida, en general. Jo m'he tret una carrera i un màster i estic cap al segon, així. Llavors, no sé... O sigui, té coses a millorar, té coses que no sé si és com vist des de fora, perquè, jo què sé, veus els concerts que es fan a Vilafranca i, oques gràcies, el catxet que tenen, que no està bé, com dir-ho, no sé què, però me consta que passa de les 5 xifres. Sí. I ha anat, en canvi, hi ha altres pobles que s'han de matar portant, matar, o grups més de merda, i llavors dius, serà que l'Ajuntament de Vilafranca té molta pasta o el que sigui. Castellers de Vilafranca, que són el Manchester City dels castells, tots ho sabem, i aquests també tenen que hi ha patrocinis i merdes, però poden portar detallets pel seu 75 aniversari. I això, llavors, és com que des de fora dona la sensació... Jo diria el Madrid, també. Però és que el Madrid té més tradició. Llavors jo diria que el Madrid és la colla vella, perquè sempre és com... En el moment en el que arriba al marcar el minut 90, la colla vella et pot fer tals castells per tradició per tal. En canvi, Vilafranca són més nous, tenen la pasta que té el Madrid i guanyen tot. Seria com si el Manchester City guanyés tot el que es mereixeria a nivell futbolístic. Per mi, des d'aquesta ignorància. Són els més feixistes de tots, o sigui, però feixistes no en el sentit de... o ideològics, sinó de dins del món casteller. És més ultres. Sí, bueno, però tinc uns valors, però si m'hi va al concurs, en tinc 3 de valors. El 9 de 9... Bueno, avui, de fet, aquesta tarda, que venen aquí els Verds i actuem moxiganguers, els Verds i borinots. Ara ho entenc tot. Ja estava veient jo aquí que estic sol i dic, què està passant? Que la nit ja festa. Han de portar bé. En fi, crec que està guai aquesta última pseudo-tertúlia, o acomiadarem ja, perquè si no això de la longitud serà infumable. Gràcies per venir, heu estat bé. Sí, molt bé. De bojos. Ja, si tornem a fer un altre... Si s'ha de fer un de Sant Martí Sarroca, podem comptar... Jo tope amb les festes majors de barri, que és una cosa que sempre anem aquí a festa de major, no sé què, festa major, no sé quantos. Les millors festes majors són les de barri. Es tractaran, A partir d'ara també volem com enfocar-nos en coses més concretes, com això de la biquinada, que és com un acte concret de no sé què. Llavors res, dit això, visca la Terra Lliure i puta Espanya. Puta Espanya. Cubates i dracs. Ves que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico. De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn. Bon Nadal a tothom. I Marc Soler. Gelat, me cago en Déu.